sigut la primera regata preliminar d'aquesta 37a America's Cup. El trofeu deportivo más antiguo del deporte internacional y uno de los desafíos deportivos más difíciles de ganar. Look at this, Villanova turning it on! It's going to be amazing. And they crashed the first race. Podrem veure per primera vegada els 6 equips competir aquí, a la platja de Ribes Roges. Comença l'acció. Compassers, la plaça és vostra! No pareu, va! Això és Vilanova i la Geltrú. More than 200 patí-catalabuts represents the spirit of tradition and seamanship of Catalan culture. La presència del mar ens impregna. Vilanova té aquesta llum, és especial. We have experienced an amazing weekend full of excitement, with thunderstorms, light winds, action and drama. Ens agradaria donar les gràcies a Vilanova i la Geltrú, que ens ha acollit amb tanta cura. Moltíssimes gràcies als voluntaris i tots aquells que han fet que aquesta regata hagi estat un èxit. Remember that the adventure of the America's Cup has just started.